Hola a tots. Escolta, Júlia, tu ja li has dit a la meva amiga que jo vaig viure amb un trio i que tenim una criatura i tot, Vull dir que jo... La pissarra i tot. Ja tenim aquí la Marta, o sigui que ja... Doncs comencem, no? Sí. Però no agafem punts? Primer aclarirem alguns conceptes, per fer una mica de bases. D'acord. Fins ara sempre havíem sabut que el gènere determinava els genitals d'una persona. No? Tinc penis, sóc un home. Què vol dir això? Que ja no sóc un home? Hòstia, comencem bé ja, mare de Déu. El sexe no només ve determinat pels genitals d'una persona. Intervenen molts altres factors com els cromosomes, les hormones... És a dir, que una persona amb vulva pot no sentir-se dona. Un travesti? Un transsexual. No, estem barrejant molts conceptes. A poc, tornem enrere. El gènere és una construcció purament social. És a dir, a partir dels genitals que tenim, des de ben petits, aprenem unes normes socials que tenen a veure amb el nostre gènere. I l'objectiu és trencar amb això, perquè cadascú pugui ser qui vulgui i com vulgui. Però això ja està passant, Vull dir que l'Andreu mateix, vull dir que ell fa totes les feines de casa, Cada dia, Però va més enllà d'això. I sobretot va d'ampliar la mirada i no quedar-nos amb la classificació home-dona. La fi del binarisme, es diu. Hem passat a les mates? Perdona, jo miro aquí i allà i veig homes i dones... Perdó, bueno... I l'Andreu que és una mica monyes. Va, Quim, va. No, home, ho dic perquè, tio, és que estàs molt tonto, què et passa? A veure, és que hi ha moltes persones que no se senten ni homes ni dones. Ja, i com en diríem? Que la gràcia seria que no haguéssim de dir-los de cap manera en concret. Trencar amb les etiquetes. I fins i tot que existeixi la possibilitat de transitar d'un gènere a l'altre. Però un moment, com podem transitar d'un gènere a l'altre si no hi ha gèneres? No? Però que esteu plantejant un món així d'hermafrodites? Sí, espero no veure-ho mai, això. Va fer un trio, però és bastant primari. A mi m'agrada molt aquesta idea de no etiquetar. A mi també m'agrada la idea, però ho trobo poc pràctic. Sí, mira, la Marta ho diu pel Tinder. A veure, si et fiques aquí amb algun, com a mínim has de saber què hi trobaràs a sota la bragueta. A veure, ho pots dir, no? Soc dona, però tinc penis. Perdona, soc dona, però afanyem-nos perquè d'aquí una estona, igual a la nit, ja sóc un home, Ei, va! Ai, perdó, va, perdoneu, Passem a l'orientació sexual, que potser és més fàcil. Asexuals. Jo vaig conèixer una noia sexual. És un tema, això. Que per sort comença a visibilitzar-se. Pansexuals. I això de pansexuals què és? Són aquelles persones que se senten atretes per qualsevol gènere. Ah, els bisexuals, doncs. No, perquè els bisexuals només compten amb homes i dones. I els pansexuals també inclourien els trans, per exemple. Jo amb una dona sí, però amb un trans em sembla que no. És que jo, el trans, no? Ai, Quim, ets tan heterobàsic. Sí, perdona, no, clar, perquè tu tens una experiència amb els transexuals molt gran, no? L'altre dia a l'hospital va arribar un trans que t'ho juro que estava tan aconseguit. No, Andreu, va, tu no. No, em refereixo que era un tio, que veus un tio, però després no era un tio, vull dir, sí, era un tio, però... Ja heu vist els tios aquests que es queden embarassats? Sí, nena, jo em vaig veure una a la tele l'altre dia, era encantador. Sí, jo també el vaig veure, per això t'ho dic, era guapo el tio aquell. Però això del gènere líquid té a veure amb això del pansexual, que tot molt obert... No, és el que dèiem al principi. La paraula pansexual fa referència a l'orientació sexual. I el gènere líquid té a veure... Amb el gènere, tal com indica la paraula. A mi m'ha encantat això de bifòbia. Però què vols dir que t'ha encantat? No, que trobo molt fort que hi hagi persones que estiguin en contra de la bisexualitat. En el fons, els bisexuals són gent que no s'atreveix a sortir de l'armari. Litus, tu no has escoltat res del que ens han explicat les nenes? Jo el que no entenc és que hem començat aquesta xerrada dient que no havíem de posar etiquetes, no? Sí. Perdoneu, no parem d'etiquetar. Ja tens raó, A mi ja. m'explota el cap. No, és que... Jo ho trobo interessant, però... El problema és això, no? Poc pràctic. No, que consti que jo no tinc cap problema en acceptar els heterosexuals. Homosexuals. No, és que aquest s'ha perdut al minut 1. A veure, Litus, homosexuals són els que els hi agrada la gent del mateix Ja gènere. ho sé, hòstia, ara no ho he entès la broma. Al final el mateix gènere, però... Recorda que no hi ha gènere, Ja. No confonguis gènere i sexe, L'altre, vinga, va, apa! No hi ha gènere, però pots canviar de gènere. I pot ser líquid o fluid. Mira, jo el que m'agradaria que sigués fluid és el sexe, sí. Aquesta tripa de líquid. És com el pernal, no? La xispa. Ai, mare. No
pateixis, Eva, em sembla... Ja havien acabat, no? Sí, home, no ens poden donar més informació a mi, no. Ja no em cap res més al cap, Això que ens han explicat, ho creu més gent o és cosa d'elles? No, jo he llegit molts llibres sobre el tema, Ja, però escolta una cosa, Eva, i no t'ofenguis, però vols dir que tot aquest merder que ha muntat la Júlia no és només per justificar que li agrada una nana i ja està? Abans d'un any tindrà un nòvio heteronormatiu i heterobàsic que menjarà car, que mirarà el futbol i que li dirà xurri. I ella feliç de posar-li rentadores. M'hi jugo el que vulgueu. Sí, noia. Ara t'has passat. Ho deia mig en broma, però n'hi ha uns quants aquí d'aquest perfil. I tant. Algú t'agrada, no? Nosaltres marxem. Molt bé. Aneu a cagar, xurris. Adeu. Adeu. Adéu. Bonica. Hola. Estàs molt enfadada amb mi. A veure, la teva intenció era bona, mama. Però és que els teus amics són molt troglodites. Una mica sí, la veritat. I a mi més que res m'ha sabut greu per la Bea, perquè ella s'ho havia preparat, saps? Però clar, fer pedagogia amb pedres no té cap sentit. No, si és que a mi mateixa m'ha fet vergonya en alguns moments. Normal. Si és que ha sigut molt patètic, mama. Mira que m'estic llegint. M'agrada molt. Vols que el comentem? Te l'has llegit? No vull comentar res més. Estic cansada de comentar-ho tot. Necessito distància, mama. Però has dit que no estaves enfadada amb mi. No, i no ho estic d'enfadada. Però necessito aire, espai. Estic sobresaturada ja, de veritat. Me'n vaig a l'habitació, d'acord? Com vulguis. Va, fins ara. Bon dia. Bon dia. Hola. Té un got, pel suc. Gràcies. Deixo la bossa a la cadira, no? Ai, sí, sorry. Ho sento. Tranqui, no passa res. Vols un cafè o què, Ismael, que et veig una mica dormit? Mira, quin fàstic. Què és això? Són senyals de lavabos no binaris. No binaris, què és? Que monos, no? Senyals de lavabo inclusius, Ismael. No entenc res. Inclusius què és? Mira, tu saps que els senyals dels lavabos públics són sempre o per homes o per dones, no? Que als cartellets sempre hi ha un senyal d'un home o d'una dona, sempre. Sí. Doncs aquests cartells són per les persones que no s'identifiquen amb cap dels dos gèneres, que no se senten ni homes ni dones i que no se senten còmodes entrant a cap dels dos lavabos. No l'havia vist mai. Clar, perquè aquí tothom passa de tot i gairebé no n'hi ha enlloc. I aquest és el problema, Ismael, que aquests cartells no perjudiquen ningú. Al contrari, jo crec que són una mostra de respecte, no? Però aquí ningú els vol posar. Ja. Però, de mica en mica, ho anem fent tot. De moment ja hem aconseguit que en alguns bars de prop de la uni ens facin cas i facin lavabos inclusius. Ah, sí? Molt bé, estic molt orgullosa de vosaltres. Però, com que n'hi ha molts que passen de nosaltres, avui anirem a alliberar lavabos i a canviar cartells pel morro. Què vol dir pel morro? Doncs que si ells passen de fer-ho, farem nosaltres, però sense demanar permís. No, Júlia, no, les coses no es fan així, No, us podeu buscar problemes. Com que no, mama? Precisament així és quan es fan les coses, quan no et fan ni cas i quan és una injustícia i vols fer alguna cosa per canviar-ho. No, heu d'anar a parlar amb els propietaris d'aquests bars i heu d'intentar fer-los canviar d'opinió, s'ha de dialogar. Mama, que ja ho hem intentat i no ha funcionat. Anirem a sac i ja està. No ho veig clar. És que pot ser perillós. Mama, prou. Vam quedar que no et ficaries en la meva vida, no? Doncs deixa de dir-me què he de fer i com ho he de fer. Que ja sóc adulta i tinc les meves opinions pròpies. Sí, però suposo que jo també et puc donar la meva opinió, no? Adéu, i no m'esperis per sopar. Adéu, Ismael. Júlia.
Hola. Hola. Em pensava que seria molt més difícil, això. No, va, que aquell home ens ha mirat superestrany, Ja. Pots? És que no sé com està enganxat, això. Tia, treu-ho-sap, rasca. Rasco. Així. Tu controla que no vingui ningú, Sí. Te'l deixo aquí. Ja està. Merda! Merda! Tia, que ve. Ho sabia. Sou vosaltres. Quietetes aquí fins que arribi la policia. La policia? Sí, la policia. Ara recordo que ja vau venir aquí amb la història aquesta dels cartells dels lavabos. Us penseu que sóc imbècil o què? Bueno, si ens haguessis fet cas, no hauríem de fer d'amagat. Només demanem que tothom es pugui sentir a gust. Inclús a l'hora d'anar al lavabo. És que això no és cap delicte. No, això no. Però no demanar-me permís sí que ho és. I deixar-me les portes dels lavabos plena de ratllades també ho és. Estic fins als pebrots de feminazis com vosaltres. I una mica de respecte, Deixa'ns passar, sisplau. Ja ho he dit. Aquí no es mou ni Déu fins que arribi la policia. Ha quedat clar? Què ha passat? Les vostres filles, que m'han deixat al lavabo fet una merda. Que no és veritat. Mama, això no és veritat, no. Mira, ves-ho a mirar tu mateixa, si vols. La porta està plena de ratllades. I perquè les he enxampat a mig fer, que si no seria molt pitjor. Quin morro, si només volíem canviar els cartells del lavabo. Tranquil·la, carinyo. Aviam, les noies no han fet mal a ningú. Al contrari, el que elles volien fer hauria sigut molt positiu per molta gent que no s'identifica. Mira, m'importa una merda. Que jo sàpiga, en el món real, tothom pot anar a pixar amb un lavabo d'homes o amb un de dones. És que us inventeu unes coses... Però què diu aquest tio, de veritat, Mira, això que heu fet se'n diu vandalisme. Jo posaré una denúncia. I espero que els hi posin una bona multa, a veure si n'aprenen. I vosaltres, com a mares, podríeu cantar-los la canya i no anar-los a favor. No, però això sí que no t'ho consenteixo, que nosaltres ens jutgis com a Home, ja em diràs d'on ha sortit tota aquesta merda feminista. A veure... ens podem calmar una miqueta, tots plegats? No podríem arribar a un acord, no sé... Tu no poses la denúncia i jo et pago els desperfectes. Com? No, li vols pagar? Júlia, calla. De veritat? Calla. No sé, digues un preu, Calcula quan et pot costar arreglar aquesta porta, però t'oblides de trucar a la policia, sisplau. Mira, per mi bé. Però això de 200 no baixa. 200? Home, us penseu que tinc una fullola com a porta del lavabo? D'acord, 200, està bé, quedem així. 200. Te'ls puc pagar ara mateix, amb targeta, però... Va, noies, deixeu-ho. Jo flipo. És que t'has deixat humiliar per aquell neandertal. Para el carro, guapa? Per començar. Ha sigut tu qui m'ha trucat, acollonida, demanant-me que vingués. O sigui que no et facis la valenta ara, Ja, mama, ja... No, deixa'm acabar. Tu m'has demanat que jo no em fiqués a la teva vida i t'ho he respectat. O sigui que si he vingut és perquè tu m'ho has demanat. Això que consti. Però és que, mama, no calia donar-li diners. És que ha sigut com donar-li la raó. Com dir-li que tot el que... He fet el que he considerat que era més oportú en aquell moment. I punt. D'acord? És que si no, ara potser series a comissaria. Júlia, tinc o no tinc raó? Que sí. Ah. I no em parlis com si fos una nena petita. Doncs no t'hi comportis. Uah, el món és una merda. Va, té. Merci. Júlia, jo estic de part teva, ja ho saps. Però saps que les revolucions no es fan en 4 dies. I
també s'ha de saber quan s'ha d'afluixar per després. Ja. Però és que saps què passa, mama? Que sí que he passat molta por. Però és que també estic molt frustrada. Em costa entendre que hi hagi gent amb una mentalitat tan tancada. És que el que deia aquell home... Sí, eren bestieses molt grosses, sí. I de sobte, en aquell moment, he vist que serà molt difícil canviar les coses. Sí, però no ho estàs intentant tu sola. Has de continuar lluitant, Júlia, això és l'important. Que no calleu i que us feu escoltar. I si no serveix de res, mama? I tant que serveix de molt. El que segur que no serveix de res és quedar-se a casa, calladetes, i esperar que les coses canviïn per si soles. Ja. Això és molt més complicat del que em pensava. Sí. Però l'activisme està ple de dones valentes que s'han arriscat, que s'han sacrificat. I gràcies a elles hi ha hagut molts avenços. Ja. Això em motiva. I tant que sí. Perquè és que estem totes en el mateix sac, Júlia. I el que tu facis, o el que faci jo, ajuda a totes les altres. M'agrada sentir-te parlar així, mama. I que siguis la meva mare també. Nina. I got carried out to sea on a wave of hope and some